Per a tancar els actes del cap de setmana, el parc va fer un viatge al temps i va retrocedir fins a l'època mitjana. La companyia de teatre Visitants va oferir un espectacle de teatre de carrer que gaudiren des dels més menuts fins als més majors. Visitants és una companyia valenciana, fundada en 1989, especialitzada a traslladar les arts escèniques al carrer. Per a ells és tot un repte, perquè els obliga a adaptar l'obra en cada poble a un escenari diferent. Aquesta obra en concret ja té uns anys, és una versió del Tirant lo Blanc de Joan Martorell, i és una versió un poc lliure també, la part del viatge per la Mediterrània, i ho hem adaptat en forma d'una obra d'aventures, molta animació en els que els xiquets participen i perquè sigui molt dinàmic. Per a diumenge, l'obra triada va ser Les aventures de Tirant, 70 minuts de teatre a peu de carrer i en valencià, sota la direcció de Sònia Alejo. Un viatge del Tirant per la Mediterrània amb la companyia de l'intrèpid Diafebus. Durant el viatge es troben amb diferents enemics que a poc van superant fins a arribar a la batalla final amb el Gran Turc. Batalla de la qual Tirant acaba victoriós i amb el triomf aconseguís la mort de Carmesina. Evidentment, l'espai te condiciona tots els dies, mai ho fas de la mateixa manera perquè no tens l'espai de seguretat d'un teatre en el que encara que els teatres són tots diferents, sempre tens un espai de seguretat, així no, perquè mai el públic és el mateix, mai l'edat dels xiquets és la mateixa, els adults tampoc, l'espai te condiciona constantment. Aleshores, clar, nosaltres el que fem és adaptar-nos i treballar per al carrer específicament. Una obra que van gaudir els xiquets, convertint-se en actors i ajudants de Tirant, i també els seus pares. Teatre de carrer que va omplir de fantasia el mercat i el parc per apropar els més menuts a les arts escèniques.